Fa 50 anys que es va començar també tota la reforma litúrgica sorgida a partir del Concili Vaticà II, una reforma que implicava també modificar estructures i pensar de nou moltes esglésies, molts elements. Però aquest procés ja havia començat una mica abans. Per parlar-nos de tot això tenim avui aquí també en Narcís Negre, arquitecte i bon coneixedor d'aquesta història. Benvingut, Narcís, al nostre espai a Camí de Vida. Moltes gràcies, molt bé. Com deia, fa 50 anys que va començar tota aquesta reforma litúrgica, però hi havia uns antecedents també, no? I tant, i tant. Uns antecedents que segurament que vostè coneix molt més bé que jo, però que haurem de resumir en aquesta trobada amb vostè. I són els següents, bueno, a veure. A Barcelona, en una reunió del secretariat interdiocesà per la custòdia i promoció de l'art sacre de Catalunya, el SICPAS, que presideix el nostre senyor bisbe, Francesc Pardo, el Consell de Redacció del Taüll, de la revista que es coordina des de Girona, pot també forma part d'aquest grup de, diguem, de patrimoni del Bisbat de Catalunya, es va proposar, doncs, a través, des del Consell de Redacció, es va proposar la possibilitat de fer uns números del Taüll, de la revista, dedicats en el procés de renovació de l'art sacre a Catalunya, que, en certa manera, ha sigut un procés que, si bé ha sortit darrerament amb alguna publicació important, ha quedat molt oblidat, ha quedat molt reduït a publicacions com són Quaderns d'Arquitectura, com són revistes molt, molt especialitzades. Exacte. Bueno, el senyor bisbe i els delegats de patrimoni de cada diòcesi ho van trobar bé i ara estem ja en aquest camí. Aquest camí vam decidir que es podia dividir en dues parts. Una part que seria la compresa entre els anys 50 i 65. El període abans de la reforma pròpiament dita, no? Exacte. Que seria, coincideix precisament amb la publicació de la Mediator Dei et Hominum i amb l'acabament del concili, amb la Sacro Santum Concilium, 1250-1265, i una segona part en la qual s'estudiaria com aquest procés de renovació de l'art sacre ha recollit ben bé les directrius que emanaven de la superioritat i de la jerarquia i, per tant, a veure els resultats. Llavors, en aquest moment, estem ja preparant, precisament, el Consell de Redacció del Taüll, estem preparant, amb els delegats, evidentment, perquè els delegats són les persones que tenen el seu espai important en el Taüll, i preparem aquest primer període. Aquest primer període que, en certa manera, ja deia jo que havia estat una mica oblidat, però que darrerament sembla que el podem lligar ja molt bé i que tenim prou material com per posar-lo a l'abast de la gent. Aquest primer període, que és una mica el previ al concili, com sorgeix en aquesta renovació? Perquè, esclar, dius, és molt clara la renovació d'on sorgeix, que és del concili, per indicacions de la reforma litúrgica, però, esclar, dius, home, a l'any 54 o 55 algú que ens plantegés una reforma així, entre ells, doncs, a Marramon i així a l'església Sant Josep a Girona, com sorgeixen aquests aspectes? Sí, és molt curiós, eh? D'una banda, hi ha un fet molt important, jo crec que és molt important, que és que, en realitat, en aquest moment, dels anys 50, conflueixen una sèrie de factors, com, per exemple, el fet de que acaben la carrera estudiants de Belles Arts i d'Arquitectura
I, d'altra banda, resten encara unes persones importants que no solament han estat professors de l'Escola de Belles Arts de Barcelona, de Sant Jordi, sinó que també han estat pràcticament arquitectes en treball lliure, que encara són vigents, que encara són persones que estan actuant, estan, per tant, en actiu, i que també ja comencen amb aquesta mena de reforma. Hi ha un esperit de renovació. Aquest esperit és curiós, perquè es va forjant al llarg de molts anys. A veure, nosaltres estàvem, Espanya estava molt retrasada en relació a l'art modern. L'art modern que es va produir, sobretot, per exemple, a Alemanya, i sobretot l'art sacre, als anys 20, a Alemanya, passada la Primera Guerra Mundial, hi ha un clima sobre l'art sacre importantíssim, amb uns personatges com són Guardini, com han sigut abans ja a tots els teòlegs que s'han dedicat molt a estudiar tota la cosa del moviment litúrgic, sí. I que a través d'una sèrie d'activitats molt i molt importants han anat endavant en molts aspectes, no? I un dels aspectes, casualment, ha sigut aquest aspecte de la participació, és a dir, la participació del poble, o sigui, les celebracions enteses com a sacrifici, passen ja a ser també enteses com a assemblea. És a dir, Els espais litúrgics agafaran un altre concepte. Exacte. Llavors els espais litúrgics també s'hauran d'anar adaptant amb això. Per tant, l'art sacre i l'art religió, i l'art litúrgic eren molt de bracet en aquest sentit. Exacte, exacte. I precisament és curiós, perquè aquest moviment es va seguir molt de prop des de Catalunya. Catalunya, a partir del cercle de Sant Lluc, que varen fundar els Llimona, els germans Llimona, els pintors, a partir d'això i a partir dels congressos de Barcelona, de Montserrat, el de Montserrat, molt i molt important, que va durar 6 dies, amb assistència de tots els bisbes i de molta gent, no? A partir d'aquí es veu que hi ha un clima important amb anar resolent coses que estaven, havien quedat apagades, molt apagades, per exemple, el cant litúrgic, el cant gregorià. Exactament això. Quins són els elements claus que definirien una mica aquest art, diguéssim, pre-Vaticà II, no? Quines coses marquen aquest estil? Jo diria que ja el moviment litúrgic, en certa manera, podríem dir que comença a l'abadia de Solesnes, l'abadia belga de Solesnes, on hi ha Geranger, molt important, i llavors passa a Alemanya, a l'abadia de Marienlach, on es fa una feina tremenda, a partir de Godó, un abat, a partir dels altres, uns abats successius, que van no solament introduint en conferències i en publicacions, introduint aquesta nova mentalitat, diguem, de la lectura, de la litúrgia, tot, van creant... Van començant allò de passar del sacrifici molt personal del sacerdot a aquest sentit més assembleari de participació, no? I que vostè deia, doncs, també de lectures, de cant, de músiques... Molt, molt, és veritat. Això... Té raó, és això, és bastant això, I, això se segueix molt a Catalunya, molt. De manera que és curiós, perquè tot aquest procés de moviment litúrgic a Catalunya va continuant amb aquests congressos, va continuant també en el de Montserrat, sobretot es torna a parlar molt del cant gregorià. A poc això ja va derivant cap a les llengües vernàcules, que això va portar aquest canvi del llatí a la llengua vernàcula, va portar una mica de controvèrsia, és veritat, això va portar una mica de moviment contrari, però
això es va anar superant. És a dir, hi ha tot un procés llarg i molt important. Però llavors això arriba un moment que es va barrejant amb aquesta nova gent que surt de les escoles d'art, sobretot, i que, per tant, a més del seu rebuig de l'ensenyament clàssic, que això és propi dels estudiants joves, no? Sempre rebutgem el que ens han ensenyat. A més d'aquest rebuig que els porta o que els mou a entendre un art sacre i en general un art i una arquitectura diferents, doncs tot això es va barrejant amb l'altre. És curiós, és que és com un procés que sembla que diu hi ha algú que aquí ha fet que això es trobés. Sí, que trobés. I provoquen, evidentment, moltes coses que nosaltres encara en veiem, no? Algunes són iniciatives una mica atrevides, que després el Concili potser no acabarà de regir, però altres que sí que han donat peu doncs, a tot un munt d'esglésies i sobretot de reformes a partir de l'any 65 d'iniciatives. Sí, jo recordo ja els anys 53, 55, tenim un exemple important, al meu entendre, que potser m'equivoco. Sí. A part de les persones ja com a individu que van treballar pel seu compte, hi ha un lloc on comença ja a treballar dos equips de professionals amb una certa empenta. I això passa a l'Església de Betlem de Barcelona. Betlem va quedar totalment destruïda, es va incendiar tota per dintre, la van cremar tota a la Guerra Civil. La van reconstruir amb folguera, amb bonet garí, la van reconstruir en quant a arquitectura, la van cobrir perquè estava tot desmantelat, no? I llavors van començar a una tasca de reconstrucció ja i d'assentament de capelles. En aquells moments va ser curiós, jo dic, no diria providencial, perquè potser és molt important la paraula, però va ser molt curiós que en aquells moments a Betlem va aparèixer com a ecònom mossèn Camporbí. Mossèn Camporbí, que havia estudiat ja a l'estranger, havia estudiat arqueologia, era professor en el seminari, va ser un membre important en el Congrés Eucarístic de Barcelona i va estudiar Belles Arts. I allà es va fer amb aquests grups, que són dos grups importants que van ser el Flama i els Betapocs, que estudiaven amb ell, que inclús hi feien bromes, perquè esclar, era una cosa molt curiosa, no? Un mossèn allà estudiant Belles Arts, no? I bé, mossèn Camporbí no solament va fer una tasca, jo diria, una mica evangèlica amb aquests companys alumnes, perquè jo recordo que feien exercicis espirituals, jo els havia coneguent a tots aquesta colla, no? Sí. I eren més o menys de la mateixa edat. I veia això, no? Doncs no solament feien la festa anyal de Sant Jordi a les esglésies, sinó que llavors també inclús organitzava alguna tanda d'exercicis per als alumnes. I va ser una persona que va ser el que jo en dic un ojeador. És a dir, en l'esport és molt... Algú que sap veure i descobrir... És molt coneguda la figura de l'ojeador, sap descobrir persones. La persona que va voltant per als camps de futbol i sap descobrir, o de bàsquet, i va vigilant gent que puguin incorporar en els equips. Ell va saber fer-ho per tota aquesta renovació que venia. Ell ho va fer amb això. I llavors va agafar en el grup, principalment el grup Flama primer, i els va incorporar a la tasca de renovar els interiors de l'Església de Betlem, que havien començat ja a renovar-se amb com? Amb un art artificial. Clar. Havíem començat a fer-hi retaules barrocs falsos. Falsos, que dius, no calien... Cosa que no podia ser. No era el que calia. Encara i llavors, clar, se'ls hi va ocórrer que realment, i és una bona trobada, no?
a part que aquesta gent eren competents, sobretot en pintura mural, perquè van tenir un mestre que encara era actiu en aquell moment, que era el mestre Ferrer, de l'Escola Superior de Belles Arts de Sant Jordi, era un gran pintor, un gran muralista, que els va engrescar a tots, no? A part, doncs, d'aquest noi de tenir un gran coneixement de pintura mural, de manera que encara van fer alguna cosa més avançada que el que els hi havien ensenyat, està bé. Doncs aquests van treballar a les capelles del costat esquerre de l'Església de Betlem. I allà van començar inaugurant la capella principal, diguem, la capella de diari, la capella del Santíssim, que en allà hi ha, i va intervenir sobretot a la part baixa, el grup Flama, que va ser Albert García, una persona molt important que està treballant a Nova Zelanda actualment, ja molt gran, ja molt gran, evidentment, però encara treballa. Albert García, en Joan Lleó, que va morir relativament fa poc, en Fita, va treballar també en Carulla com a escultor. En Fita va treballar-hi com a pintor. Molt bé. Doncs hem d'anar acabant, perquè el nostre temps a la televisió bé, ja sap que és molt important. A la part de dalt hi va treballar llavors simplement el grup de pocs, que hi havia en Joan Moncada i en Llucià Navarro. Tots aquesta gent no solament van treballar, han treballat més endavant i han fet coses molt altres, importants. Que l'hem recollit molt a vegades en el taulls. Sí. Doncs l'agraeixo avui haver-nos fet aquesta magnífica, penso, lliçó d'història i també per ajudar-nos a entendre tota aquesta reforma que es va produir i es va portar a terme a les nostres esglésies i que encara molts en veiem. Moltes gràcies, senyor Negre, per haver vingut avui aquí, Narcís, al nostre espai. No, al contrari, el que passa que m'agradaria més poder fer més servei. Molt bé, i a vostè, si Déu plau, al pròxim programa ens tornarem a veure.